El problema dels talls de llum o del subministre elèctric s'ha convertit en un problema molt greu en alguns barris de Girona. Parlem de la zona est de la ciutat, també a l'esquerra del Ter va haver-hi aquesta problemàtica i es tracta d'un problema molt greu perquè afecta allò més fonamental d'una llar. Per tant, calefacció, estem parlant a l'hivern, estem parlant de cuinar en alguns casos i és un problema que necessita una solució urgent. Però de fet aquest problema no és exclusiu de la ciutat de Girona. A la demarcació veiem com altres ciutats com Figueres tenen aquest mateix problema i també la Jonquera presenta problemes de tall de subministre. Avui els visitarem i sabrem de primera mà quins barris afecta, quina afectació té i quines possibles solucions podem proposar per tal que aquest problema no es repeteixi i aquestes famílies que paguen els seus rebuts no es vegin afectades per aquest tall de subministre tan bàsic. Doncs anem ja camí de Figueres, tal com us he dit al principi del vídeo, un altre municipi afectat per aquests talls de llum, i li he demanat a l'Òscar Aparicio si em podia acompanyar, primer perquè com a advocat és una persona especialista també en aquesta problemàtica, en veure com es pot enfocar judicialment la resolució d'aquest problema, i també perquè és una persona que durant molts anys s'ha dedicat al municipalisme i per tant també és molt coneixedor dels mecanismes institucionals des del món municipal per tal de donar solució o possibles solucions a aquesta problemàtica dels talls de llum. Perquè al final, Òscar, és a dir, quins mecanismes hi ha per assegurar que aquells que paguen el seu rebut o per pobresa energètica tenen un informe social, rebin el subministre pel qual estan pagant? Hi ha dos mecanismes, un del propi Departament de Qualitat de l'Energia Elèctrica, el subministrament d'energia elèctrica, que és el que ha de vetllar perquè les companyies, que al fi i al cap és un servei públic, doncs prestin en condicions aquest servei. Per tant, la Generalitat aquí té una responsabilitat evident. Després hi ha la responsabilitat o la possibilitat que els propis particulars que tenen un contracte amb les companyies i per tant els hi vincula a les dues parts, ells paguen per la companyia de prestar el servei, puguin derivar aquesta petició a través dels jutjats o d'organismes com podien ser en temes d'atenció als consumidors. A Figueres, els problemes dels talls de llum es concentren sobretot al barri del Colobret. Veiem com hi ha sobrecàrregues degut també a connexions fraudulentes que realitzen. Aquest és un problema que també s'ha de resoldre, però en tot cas el que s'ha d'assegurar és que aquell que paga el seu rebut tingui assegurat el subministre. Pere, a Girona tenim un problema similar amb el tema dels talls de llum. És evident, n'hem parlat amb l'Òscar, que hi ha vies judicials, és evident també la responsabilitat de la Generalitat com a institució competent per interlocutar amb Endesa, però des dels ajuntaments també hi ha mecanismes, oi?, per donar solucions. Des de Figueres ho esteu treballant. Sí, de Figueres ho estem treballant, però la veritat és que és una feina que la fem perquè som l'administració més propera, perquè això haurien de fer-ho altres, que ara t'explicaré. De tota manera, nosaltres mirem habilitat en el pressupost una partida, de moment només són 60.000 euros, els ampliarem si cal, per subvencionar el 95% de l'adquisició d'uns sistemes d'acumulació, en principi amb energia solar, d'uns sistemes que permetran que hi hagi 1 hora i mitja de llum en aquests domicilis mentre la companyia no ve a arreglar el tall de llum. D'altra banda, estem treballant en diversos despatxos jurídics, legals, advocats d'aquí a la ciutat per demandar, denunciar el que convingui a Endesa i a qui més pugui ser responsable de tot això. D'altra banda, evidentment, la pressió i les trucades en el Departament d'Interior són contínues i constants perquè al final falta, des del nostre punt de vista, dues coses. Presència policial continuada, l'Ajuntament de Figueres ofereix una patrulla constant allà, però han de ser 4 com a mínim, i tenim 70 guàrdies. Nosaltres no podem tenir 4 per 3, 12 persones allà tot el dia, però també convé que els Mossos, les unitats d'investigació, facin més entrades i registres i les demanin al jutjat. I en quart lloc, des de Serveis Socials, amb el regidor Quiroga, s'està posant en marxa el programa Connecta't per intentar evitar aquest frau que no té res a veure amb el de marihuana, sinó que simplement és conseqüència de la crisi, de l'anterior crisi que no l'hem superada i de l'actual crisi de la Covid. Com
estàs? Bé. Quant temps fa que aquestes instal·lacions no s'arreglen o no Això fa no s'hi molt de actua temps, exacte, són molt velles i s'ha de canviar. I afecta en aquests blocs d'aquí, en aquests blocs de pisos. Tant els de davant, Tant aquí com aquí. Tots els de davant. Bé, aquest és un problema una miqueta diferent dels que hem estat veient fins ara. Doncs està donant problemes, detalls puntuals, però de moltes hores en els veïns. Per tant, aquí el que cal és una actualització, no?, del transformador i de la línia que no està aïllada. Sí, canviar tota la línia, que sembla que estan intentant ja l'empresa fer-ho, però portem molt de temps i no se veu cap moviment, i fer-ho en última instància, quan passin aquests talls de llum, tenir com mínim el generador per poder donar momentàniament llum als veïns, perquè si fos una cosa de 2 o 3 hores, però és que a vegades han sigut fins i tot 24 hores i ho hem de solucionar. Sí, almenys això, mentre no s'arregli la línia, aquesta solució que és transitòria, però que almenys evitaria aquestes 16 i fins i tot ens han dit 24 hores sense subministre elèctric. Que no és un problema petit. Doncs Narcís, gràcies per ensenyar-nos-ho, per veure, aviam si entre tots, no?, entre el món municipal, entre el vostre esforç i també el de la Generalitat, que en realitat és qui és competent per pressionar a la companyia que doni solució a aquestes instal·lacions que estan obsoletes i que tenen problemes de manteniment. Moltes gràcies per haver vingut a ajudar-nos i, entre tots aconseguirem millorar-ho. Bé, jo crec que el que està clar, Òscar, després de les visites que hem fet i els diferents casos que hem pogut visitar, és que sí que hi ha certa absència de pressió per part de la Generalitat, que al final és la institució competent, no?, per actuar en aquest tipus de casos també. Sí, és la competent la que hauria de fer-ho, perquè no ho podem deixar-ho als veïns o als ciutadans que intentin pressionar una companyia que és evident que no tenen ni la potestat ni la força per fer-ho. Per tant, aquí el Departament d'Indústria és el que hauria de fer les seves competències i bàsicament és vetllar perquè tothom tingui un servei de qualitat, com a mínim els mínims garantits, i no haver de patir talls de llums que a més es prolonguen molt amb el temps.